Del 1998 al 2015, el bisbat de Tortosa ha immatriculat, és a dir, ha inscrit per primera vegada al registre la titularitat d'aquells béns una mica més de 100 esglésies, ermites o cases abadia. El procediment ha generat polèmica en altres bisbats catalans, on algunes de les propietats s'han posat en dubte. En el cas de la diòcesi tortosina, fonamenten la titularitat en l'important documentació existent a l'arxiu que remunta almenys 10 segles enrere. El nostre arxiu capitular comença amb el segle XI, tenim la donació que fa Berenguer IV, bueno, tot, no cal allargar-ho més, no? I l'arxiu del bisbat comença el segle XIII. En moltes de les parròquies del nostre bisbat encara estan els quinquilibri, o sigui, és una riquesa gran. Asseguren, a més, que l'ús habitual també acaba conferint la propietat del bé immoble. Hi ha una forma que se diu la usucapió, que quan un porta més de 30 anys usant una propietat sense que ningú digui res en contra, doncs ja sap, però bueno, és que públicament se sap de qui són els temples i les ermites, no? En general, perquè hi ha ermites que són particulars i no es discuteix res, no? Cardona defuig qualsevol possibilitat de polèmica com la que s'ha generat a Vic i Solsona amb la immatriculació de 400 propietats. Segons diu, el procés és obert a canvis si existeixen documents que proven l'error. El registre de la propietat no dona la propietat, perquè si un altre aporta un títol de major propietat o més fefaent, doncs aquell és per a qui li queda la propietat. No obstant això, almenys una de les immatriculacions fetes pel bisbat de Tortosa sí que ha generat disputa. L'Ajuntament de Benicarló va iniciar el 2015 accions legals contra la diòcesi després que aquesta s'atribuís la titularitat del campanar de la població. Una torre separada a 2 metres de l'edifici de l'església que el consistori considera de titularitat municipal. Des de mitjan segle XIX, l'Església no podia inscriure al registre la propietat de temples o altres béns immobles. Al 1998, una llei del govern Aznar va permetre aquest pas per corregir el que l'Església Catòlica considerava un greuge davant altres confessions que sí que podien inscriure propietats. El termini va finalitzar el 2015. Per fer-ho, calia un certificat signat pel bisbe, a qui es concedeix la validesa de fedatari, així com la documentació del cadastre i dels tècnics del registre de la propietat.